Bàsicament, el CISAR el que fa és treballar dades clíniques, sobretot de cap i altres dades, i retornar-les a la gent que les ha registrat per millorar la seva, per posar-li una eina perquè li ajudi a millorar la seva pràctica. La majoria del personal que treballa en el CISAR ara són, per una banda, epidemiòlegs, especialistes en medicina preventiva, metges de família, algun informàtic i també algun altre professional. Pues tenim un odontòleg que ve parcialment, un infermer que ve parcialment i un estadístic. En aquests moments dos estadístics, però el maneig de les dades no és només un concepte estadístic. Val? Si no tinguessin la part clínica, o sigui, la vessant aquesta de saber de què estem parlant, i per això tenim incorporats molts professionals assistencials que a temps parcial venen a ajudar-nos, no sabrien què donar exactament. Al proporcionar aquesta informació als professionals, poden actuar directament sobre el pacient. És com un recordatori, val? Seria semblant als recordatoris que fem servir a la vida normal, no? Però se'ns recorda a dins de la història que aquesta persona podem fer algo més, que segurament ja lo tenim al cap, però en aquests moments, no, amb tants pacients que tenim, pues no ens hem adonat. I aquesta és la tasca principal de les nostres dades. Després n'hi ha altres efectes, el que és el seguiment, per exemple, ja que hem posat el cas del diabètic, doncs si un professional pot saber quin diabètic, quina persona, dic diabètic per posar un exemple, pot fer una cosa millor, també podem saber a nivell del sistema quants diabètics han millorat. Val? O sigui, tenim primer la vessant clínica purament de la pràctica sobre el pacient i després doncs podem avaluar el resultat, el seguiment, si anem millorant al llarg del temps aquesta atenció als diabètics en general. Les dades no són nostres, al final les dades són dels pacients. O sigui, jo crec que tota la població, tota la ciutadania té dret a veure les dades d'una manera agregada i d'una manera anonimitzada, no les dades de cada persona, però sí unes dades que li permetin saber com va el sistema sanitari, com atenem a la població en Catalunya, quines llistes d'espera tenim, com estem fent el seguiment de la Covid. Sí, ha sigut molt important i ho estem veient ara. Pues, pràcticament cada dia estem tots, sobretot periodistes, segurament polítics, alcaldes, molta gent, però també ciutadans normals, mirant cada dia com va la Covid a Catalunya, perquè tots estem preocupats. Val? Pues això és important, que no amagar les coses, sinó que tothom sàpiga al mateix moment que ho sabem nosaltres com està la situació. Després, una altra cosa és la interpretació de les dades, que és més complicat, val? I que aquí tots hem d'aprendre. Però poder veure les dades i fer un esforç didàctic en explicar què signifiquen i com estem, jo crec que és fonamental. Ens van adonar que era molt, molt important i van començar a fer una web de seguiment de com anaven, de més epidemiològic, de taxes, de casos, d'anàlisis, d'un munt de coses, i van estar treballant així molts mesos. I llavors, pues, des de mitjans de juliol, suposo que basats en l'experiència que tenien, pues, ens van dir de col·laborar en el projecte també, en el projecte de dades Covid, que és bastant similar a el que havien estat fent.